La policia local d'Igualada i els Mossos d'Esquadra han detingut quatre persones arran dels aldarulls que han tingut lloc la nit d'aquest dissabte a la capital de l'Anoia. Els incidents es van iniciar poc després de les 10 de la nit, quan un grup d'una trentena de joves va començar a cremar contenidors al passeig Verdaguer i alterar l'ordre públic amb llançaments d'objectes als vehicles policials, escridassades als agents de l'autoritat i danys al mobiliari urbà. El balanç és de 17 contenidors i un vehicle cremats a diferents punts de la ciutat, a més d'una foguera a l'interior d'un parc. Arran dels fets, la policia local ha practicat 3 detencions i ha aixecat 11 actes per incompliment de l'estat d'alarma, i el cos dels Mossos d'Esquadra ha detingut també una altra persona.